Bon dia, gràcies per la invitació. Bé, seguint les indicacions de Ricarda, he fet les diapositives en anglès, però l'exposició, si se'm permet, la faré en català, el que serà millor per mi i crec que per tots vosaltres. A veure, permeteu-me, abans que res, parlar una miqueta o explicar una miqueta el que és el nostre grup de recerca. Aquí teniu el nom, Malalties Infeccioses i Resistència Antibiòtica. És un grup de recerca que es va consolidar per la GAUR l'any 95, per tant ja portem bastant temps de funcionament i forma part d'un grup de recerca de l'IDIBELL. És un grup nombrós i m'agradaria que us fixéssiu en això, perquè jo crec que és bastant característic això dels grups bàsicament clínics que estan treballant en els grans hospitals, no? És a dir, no són grups amb un IP o dos IPs i uns col·laboradors, o potser amb una recerca més bàsica, sinó que són grups grans i al nostre grup hi ha 15 investigadors definits com persones, doctors que tenen projectes de recerca actius, no? Això seria una mica la definició. La majoria de nosaltres som metges d'infeccioses o de microbiologia, però també hi ha alguns de la universitat i alguns investigadors a temps complet, però la majoria de metges, si no tots, treballem a part-time, és a dir, no ens dediquem exclusivament a la investigació, sinó que també portem malalts i moltes vegades molts i tenim molta feina assistencial i docent també. Per tant, aquest és una mica la idea i l'àmbit en què ens movem i vull recalcar això perquè estem en una jornada de l'ICS i també jo crec que s'ha de veure una mica quin paper tenim els clínics amb tot això. Hi ha un seguit de col·laboradors que són molt importants per tots aquests grups en els diferents serveis i, com sempre, fellows, tècnics, etc. Bé, d'alguna forma això és per indicar que cada IP té el seu projecte, gestiona el seu projecte, té els seus col·laboradors, però que hi ha una gran col·laboració transversal entre tots nosaltres. De vegades aquests col·laboradors estan aquí o estan aquí perquè no hi ha més recursos i d'alguna manera això s'ha d'optimitzar i és el que fem. Aquí s'està treballant amb algunes consultes monogràfiques en pacients, llits d'hospitalització, però també els laboratoris de microbiologia, de vegades amb investigació més bàsica i important, i també amb els laboratoris de recerca experimental. I hi ha un seguit de col·laboracions externes amb xarxes actives que cada vegada són més importants. Un flash de la producció científica els últims 4 anys, déu-n'hi-do la quantitat d'activitat que es fa i sobretot també molta activitat de transferència amb opinió, amb guies, etcètera, etcètera, com veieu aquí. Això seria una mica per indicar que la nostra producció és estable en els últims anys i jo crec que és en principi bastant satisfactòria. Les línies de recerca que tenim importants són 7 línies i aquí estan reflectides. Veieu aquí, aquesta primera és una línia jo crec molt potent i amb la qual molts de nosaltres d'una forma o altra col·laborem, encara que bàsicament està liderada per microbiòlegs i té a veure amb els microorganismes multiresistents tant a la comunitat com a l'hospital i d'alguna forma l'epidemiologia clínica i molecular d'aquests organismes. Això no té fi i realment és una línia, jo crec, de futur molt, molt i molt important. També ens ocupem d'infeccions rellevants pels nostres pacients, com és la meningitis bacteriana, tenim una tradició important en això, o infecció osteoarticular, material protètic o pneumonia de la comunitat, i després 3 grans àrees específiques: tuberculosi, HIV, infeccions amb càncer i amb pacients neutropènics. Jo he triat per parlar avui la línia quarta, no? El que té a veure amb la pneumònia de la comunitat, i he triat aquesta línia bàsicament per 2 motius. Una, perquè jo personalment és de les que estic més implicat, i després perquè podem donar exemples dintre d'aquesta línia del que és investigació o recerca clínica pura, és a dir, sobre el malalt i sobre l'observació de malalt en base a bases de dades prospectives i elaborar una mica sobre com podem intervenir o millorar en el procés assistencial. I em sembla que és fins a cert punt és pedagògic haver triat aquesta presentació avui. Per altra banda,
doncs la pneumònia de la comunitat, com sabeu, és rellevant, és un tema molt freqüent, sobretot en determinades poblacions del nostre medi, com els savis, és diferent al tercer món. Encara una tercera part de pacients amb pneumònia de la comunitat necessiten ser hospitalitzats, i això de vegades comporta doncs hospitalitzacions complicades i segons quines etiologies o segons quines presentacions o hostes, encara la mortalitat i la morbiditat és important, pot representar un cost econòmic clar i una sèrie de reptes de present i de futur que segur que no ens deixaran viure tranquils encara en els propers anys. També un altre motiu és perquè hi ha una certa tradició en el meu propi hospital de treballar amb pneumònia, i m'ha fet gràcia el preparar aquesta presentació, veure com nosaltres vam començar l'hospital en l'any 73. Fixeu-vos que l'any 77 i 78 ja vam publicar, en aquest cas, en revistes nacionals, no? Estudis observacionals que no estan malament. Per l'època, doncs, estem parlant de fa molts anys enrere, no? I com a conceptes com la pneumònia bacterièmica, encara a Europa eren realment bastant poc coneguts i es parlava poc, s'utilitzava poc aquesta terminologia. Això seria, diríem, als anys inicials, la prehistòria, eh? Després vam treballar bastant en el que anomenem els anys de la resistència. Això potser ha passat una mica, encara que en altres aspectes encara dura, i bueno, vam fer contribucions, jo crec que importants en aquest tema. Es va aixecar molt la llebre del que era la resistència al pneumococ, la reproducció clínica, una mica vam liderar aquests temes a nivell mundial, no solament amb el pneumococ, sinó també amb infecció aèria, òbica, etc. És a dir que aquesta tradició la tenim, i això d'alguna forma ens va portar en l'any 95 a organitzar ja com a grup més establert aquesta línia de recerca de la pneumònia de la comunitat. Això es va començar, com quasi sempre, amb un FIS que ens va facilitar el camí. Després han vingut, òbviament, molts d'altres, afortunadament, i el que vam fent aquí va ser, bàsicament, definir la població. És a dir, un dels grans problemes que hi ha amb aquestes amb aquest tema és que de vegades les dades no coincideixen, o els missatges, perquè s'està parlant de poblacions diferents. Aquí nosaltres vam definir estrictament la població amb malalts adults que ingressaven a l'hospital en pneumònia de la comunitat i que no estaven, no tenien una immunosupressió greu, és a dir, no estaven parlant d'HIV, no estaven parlant de neutropènics, no estaven parlant de trasplantament. És a dir, aquesta seria una mica la nostra població, i vam començar molt des de la perspectiva del malalt, és a dir, fent una guia clínica que després hem anat millorant i iniciant una base de dades, que jo crec que aquesta és l'eina bàsica que tenim els clínics per poder començar a dir alguna cosa. Si no tenim bases de dades, estem molt fotuts. Fixeu-vos que mantenir una base de dades prospectiva amb una cosa i amb una altra i amb una altra porta molta feina, però aquest és un rigor que realment necessitem. Actualment tenim 4.200 i pico de registres ja en aquesta base de dades que vam començar el 95. Bàsicament aquí hem fet dos tipus d'estudis, estudis prospectius de cohorts i estudis aleatoritzats. Són les dues coses que amb més freqüència hem fet en aquests malalts. I això ho hem fet d'una forma col·laborativa, doncs, com no podia ser d'una altra manera, bàsicament amb tres serveis de l'hospital: els microbiòlegs, el servei de respiratori i el nostre servei. Aquí hi ha autors, doncs, investigadors que probablement coneixeu, són companys de tots, i una sèrie de fellows que ens han ajudat moltíssim. Sempre els fellows seria impossible portar aquestes bases de dades prospectives. Aquesta senyora és una infermera, els altres són metges. D'aquests sis metges que viu aquí, cinc ja són doctors, i la majoria ja tenen places en els hospitals. Estem parlant d'una trajectòria ja d'uns certs anys, eh? El Diego Villasús és el fellow que tenim actualment, doncs, que està fent la seva tesi doctoral i que val moltíssim. Bé, per explicar una mica de com ens hem plantejat, no?, la recerca en aquest camp, doncs, home, hem seguit una mica el que és el procés assistencial del malalt, no? I hem intentat a cada un d'aquests punts plantejar-se preguntes d'investigació: on està el problema o quins problemes hi ha, com podem generar coneixement a cada un d'aquests
d'aquests targets, no? D'aquests esglaons, doncs, per trobar solucions o proposar aspectes novedosos, no? Tant des del punt de vista inicial del diagnòstic, diagnòstic clínic o tècniques de diagnòstic ràpid, des del més bàsic al més sofisticat, hem treballat amb això, hem treballat molt també, una vegada ja tens el malalt i el tens diagnosticat, doncs a valorar el risc d'aquest malalt, el risc intrínsec, que això és importantíssim perquè d'alguna manera dirà per quina via ha de seguir o quines exploracions o què li espera i a veure on s'ha de tractar, on s'ha d'ingressar, què s'ha de fer, no? El tema posterior del tractament antibiòtic i cada vegada més important dels tractaments adjuvants que modulen la resposta inflamatòria, molt important per nosaltres la resposta precoç, és a dir, quines causes i per què, com podem categoritzar els fallos inicials, la mortalitat inicial que es pot fer aquí, el xoc, etc. El que passa després, mentre el malalt està ingressat, què podem fer per escurçar l'estada mitja perquè el malalt estigui més confortable, pugui anar a casa abans, què passa després, el tema de la pneumonia recurrent, la importància de la vacunació, i després també estudiar des del punt de vista clínic poblacions especials, no? Aquí hem estudiat poblacions molt importants ara per nosaltres, persones que tenen més de 80 anys, per exemple, és una població diana fonamental, el que és la pneumonia.